Molt bé, doncs nosaltres us parlarem dels problemes socials derivats dels desnonaments i dels procediments d'execució hipotecària. Jo faré una miqueta d'enllaç entre el que ha parlat el Guillem, el jutge, i el que parlarà l'Ada Colau, perquè jo sóc activista de la plataforma d'afectats per la hipoteca i a banda sóc advocada. Aleshores, jo el que m'agradaria explicar-vos és una miqueta en què es troben els afectats que venen a les assemblees de la plataforma i en què els podem orientar i en què en veiem que la llei està més que coixa. Ens trobem que quan arriben, el primer que ens pregunten és què poden fer. El que els hem de dir és que el que hem de fer és lluitar de manera extrajudicial, perquè la solució no està als jutjats. Això a mi com a activista m'omple de satisfacció, però com a advocada m'omple de vergonya. És bastant vergonyós que un afectat hagi de demanar justícia gratuïta i que sàpiga que per molt bon advocat que tingui molt poqueta cosa a fer en el procediment judicial. A banda d'això, a banda de la faixa processal del procediment d'execució, ens trobem amb la justícia gratuïta. Creiem de veritat que s'hauria d'aturar de manera automàtica els afectats que tenen un problema per pagar la hipoteca. Doncs això no és així. Molta gent es queda fora pel fet que la família cobra més de 1.000 euros al mes. Paral·lelament, ens trobem amb que a més els advocats d'ofici no són especialistes i la majoria dels que poden obtenir la justícia gratuïta es troben en què l'advocat li diu perdona, però no hi ha res a fer. Amb això el que fem una crida és al Col·legi d'Advocats, amb què ja tenim converses, a que, sisplau, faci un torn d'ofici especial, donat que si n'hi ha d'estrangeria, si n'hi ha de penal, per què no n'hi ha d'haver d'hipotecari on la gent està perdent l'habitatge? Això és un dret fonamental. Ens diuen que s'ha de canviar el reglament. Canviem-lo. Si hem estat capaços de canviar una Constitució en un cap de setmana, no costa gens canviar un reglament. És més, el Col·legi d'Advocats de Còrdoba i d'altres de l'Estat tenen un torn específic. Paral·lelament, hem de parlar que aquests afectats que no tenen advocat d'ofici perden l'habitatge, es queden amb un deute de per vida, perquè la llei permet que se'ls continuï perseguint el deute i a més els ve la sorpresa de les costes judicials. 40.000 euros, 30.000, 40.000. Això no pot ser. Haurien d'estar taxades. Paral·lelament, parlava el Guillem i tots sabem que la majoria d'execucions acabem amb l'adjudicació en favor del banc per un 60% del valor de taxació de la finca per subhasta. Això passa si queda deute. Si no queda deute, el banc se l'adjudica per el que consta a l'interlocutòria d'execució, perquè mai voldrà tornar diners a l'afectat. Això sempre el mateix, tota la legislació afavoreix a la banca. Paral·lelament, ens trobem que des del govern, el que ha dit el Guillem, s'estan aprovant legislacions que el que fan són tirites per l'hemorràgia. Ningú es pot acollir en aquests decrets, ni el de la dació en pagament del 6 de març del 2012, ni el de novembre del 2012 per aturar la moratòria dels desnonaments. Molt poca gent s'ha d'estar pràcticament a la misèria. Paral·lelament, en aquestes lleis s'estan reforçant les subhastes notarials, on la gent no té ni tan sols dret a la justícia gratuïta, on la gent no pot ni oposar-se. Això és el nostre panorama judicial. Paral·lelament, els contractes hipotecaris, que són a l'inici del problema, són contractes d'adhesió, no són discutits. Un arriba al banc, li posa el clausulat i com a molt escolleixes els anys i potser el diferencial de l'interès. Res més. La resta ens ho posen i no ens ho expliquen. I aquí també apel·lo a la responsabilitat dels notaris. Les clàusules abusives, la mala praxi bancària, interessos de demora del 25%, avals creuats, avals encadenats, avals desconeguts, compres creuades, compres amb desconeguts, sobretaxacions de finques, maquinació del preu de l'habitatge, habitatges protegits, amb preus taxats, amb hipoteques que tripliquen el preu de venda.
hipoteques atorgades a gent que no sap l'idioma. Hipoteques multidivisa a gent que no entén ni el que és la bossa. Clàusula sol. Quotes finals de 45.000 euros quan la gent té 75 anys. Hipoteques i refinançaments que finalitzen quan els ciutadans tenen 80 anys. A més d'això, podem parlar de la cessió de crèdit. Quan queden cues de deute després de la subhasta, queden deutes impagables que a més les entitats financeres estan venent a tercers per un 5, un 10 o un 15% de l'import. Aquesta oportunitat no se'ls concedeix als afectats, se'ls està condemnant a la misèria. Cal remarcar, a més, que en aquest país la majoria de préstecs hipotecaris s'han titulitzat, s'han convertit en cèdules i s'han venut al mercat secundari. Quan es venen aquestes hipoteques per part de les entitats financeres que fan paquets, el risc de que l'afectat no pagui es traspassa al tercer. És a dir, la banca sempre guanya. Amb això, el que us volem dir és que vosaltres, com a operadors jurídics, us demanem gestos valents, us demanem que sigueu creatius, us demanem que, tal com diu el Guillem, més resolucions atrevides, més criteri interpretatiu. Paral·lelament, també us convidem a que feu objecció de consciència. Des de la plataforma us vindrem a veure els jutjats i us entregarem i us informarem de com podeu fer objecció de consciència. Això és responsabilitat de tots, però nostra sobretot. Els jutges haurien de ser atrevits i suspendre. Hem presentat escrits per suspendre els procediments i molt poquets s'han suspès a l'espera de la sentència de demà. La sentència de demà és important. Hem de suspendre els procediments i esperar que es canviï la legislació, que s'adapti. Òbviament aquesta sentència seguríssim que no serà suficient, però serà un pas més endavant. Hem de ser cautelosos i hem d'apostar i esperar a que s'hagi de canviar la llei, perquè s'haurà de canviar. I per això el que no podem fer és que els nostres jutjats, els nostres clients, els deixem indefensos quan sabem de sobres que es canviarà la llei. Per altra banda, també us farem arribar un manifest que s'està redactant favorable al canvi de llei. Crec que si els operadors jurídics ens comprometem, signem aquest manifest i l'adrecem, i des del govern central tot l'Estat s'assabenta que hi ha molta gent del món jurídic que vol que es canviï, serà una passa important. Si us plau, sobretot, sigueu creatius i atrevits. Hem de canviar la llei. Res més. Pues moltes gràcies per convidar-nos i bueno, el company magistrat i la Eva ja han dit molt del tema jurídic. El títol de la xerrada era problemes socials i judicials, o sigui que potser a mi em tocarà més aquesta part social, encara que en realitat és indestriable un aspecte d'un altre i així ha de ser, no? O sigui, a vegades hi ha massa tendència des de determinats interessos, des de determinats sectors, en voler separar allò que és tècnic, que és especialista, que és expert, d'allò que és social, que és inexpert, que, bueno, que pot ser humanitari però que no entén del que parla, no? I en canvi jo crec que estem davant d'una de les grans qüestions que ha demostrat tot el contrari. Tot el gran món de la suposada expertesa, no? Des de l'àmbit de l'administració pública, des de l'àmbit legislatiu, des de l'àmbit jurídic també, des de l'àmbit econòmic, ha fracassat estrepitosament en la garantia dels drets més fonamentals i en proveir a la població de cobrir les seves necessitats més bàsiques, i en canvi ha hagut de ser la ciutadania la que ha hagut de liderar, no només en un primer lloc la denúncia d'una problemàtica que fa 4 anys, ara afortunadament és molt visible, però que fa 4 anys estava completament invisibilitzada, ha hagut de ser la ciutadania la que lideri la denúncia, la visibilització de la problemàtica, i també la que lideri la proposta de solució
fins i tot en l'àmbit jurídic i polític. No? O sigui, que separar molt els camps d'una cosa i de l'altra, no? I aquesta visió interessada, tecnicista, no? De dir, bueno, potser seria desitjable la dació en pagament, però tècnicament no és possible, crec que hem de combatre molt aquesta separació entre una cosa i l'altra. Si tota la societat estem d'acord amb que les persones no poden quedar-se endeutades de per vida, la dació en pagament retroactiva ha de ser possible sí o sí. No hi ha qüestió tècnica que pugui rebatre el que és una necessitat i un clam popular. No? I llavors voldria combatre una mica aquesta tendència interessada entre separar les qüestions socials de les qüestions judicials, no? Perquè crec que en realitat al darrere hi ha una visió molt interessada i molt d'una part del conflicte, no? En aquest cas les entitats financeres. Igualment, sobre el tema jurídic, m'agradaria apuntar o reforçar una idea, no? Que seguint aquesta línia del que acabo de dir, de no separar, no? Una cosa de l'altra, doncs això, advocats, advocades, jutges, secretaris i secretaris judicials, agents judicials, no són una cosa diferent a ciutadans i ciutadanes, no? Tots i totes nosaltres som ciutadans i ciutadanes i aquí estem parlant de drets fonamentals. I per tant, per molt que hi hagi unes lleis vigents, els drets fonamentals també obliguen a l'Estat espanyol, estan en tractats internacionals que l'Estat espanyol ha ratificat i l'obliguen al seu compliment, i aquests drets fonamentals com el dret a l'habitatge, el dret a la tutela judicial efectiva, la dignitat de la persona, el dret fins i tot a la vida humana s'estan vulnerant sistemàticament, i això també ens ha d'interpel·lar directament com a operadors jurídics, no? Defensar els drets humans ha d'estar en la nostra tasca quotidiana. I a part també hem de recordar que el dret no és una cosa, com a vegades ens volen fer creure, una cosa inamovible, no? Una cosa com si fos, com si encara estiguéssim a l'inici dels temps i fos la llei de Déu que ens cau impresa en pedres des del cel. No és això, el dret és una cosa, és una construcció social, és una construcció humana, i per tant pot estar en qüestionament i ha d'estar en qüestionament constant precisament per adaptar-lo a la realitat social. I si no fos així, no hauríem avançat i estaríem encara als temps de l'esclavitud, que de fet en part estem davant d'una forma d'esclavitud una mica diferent, evolucionada, més postmoderna si voleu, però al fi i al cap és esclavitud del que estem parlant aquí, no? Aleshores, no fem una visió inamovible del dret, no promovem aquesta visió, sinó promovem aquesta visió crítica del dret que es deia al principi. I un altre punt que voldria dir en termes judicials és que no hem d'estar només a la defensiva, no hem d'estar només recordant que s'estan vulnerant els drets humans i que hem d'exigir que la legislació s'actualitzi i estigui a l'alçada de la realitat social. També hem de pensar en la utilització del dret per una altra cosa, per l'exigència de responsabilitats. Nosaltres creiem que ja és sobradament provat a tots els nivells que aquí no només estem davant d'una indefensió, estem davant d'una estafa generalitzada. Per com s'han fet aquests contractes, no cal que em repeteixi amb tot el que acaba de dir la Eva, amb aquest llistat que ha fet d'una precisió quirúrgica, jo crec, i a més que tots i totes sabem de què estem parlant, perquè no estem parlant d'anècdotes, i encara se n'ha deixat unes quantes, per com s'ha induït a la població a accedir a l'habitatge només en règim de sobreendeutament, per com s'han signat aquests contractes i les característiques que han acompanyat, la desinformació, quan no directament l'engany explícit per part de l'administració pública i de les entitats financeres per signar aquests contractes, hi ha suficients indicis per parlar com a mínim d'estafa, si no d'altres delictes, i per tant ja seria hora que des de tots els àmbits exigíssim que hi hagués una indagació seriosa, en aquest cas sí, professional, tècnica, de les responsabilitats que s'haurien de derivar a tots els nivells d'aquesta gran estafa, que a més no és només hipotecària, que sabem que des de l'àmbit financer ja s'extén el tema dels swaps, les preferents, vull dir que és una pràctica regular i sistèmica ara mateix, no? Hi ha una mala praxis bancària que s'ha d'investigar i s'ha de començar a processar els responsables, no? I llavors, per tant, pensem també en el dret com una forma d'exigir responsabilitats, no? I no només a la defensiva, com deia. Sobre les conseqüències socials, en realitat, una de les coses que ha aconseguit la plataforma Afectats per la Hipoteca com a expressió, com a mobilització ciutadana, és el que deia, no? Visibilitzar. Afortunadament, avui ja hi ha moltes coses que no les hem d'explicar perquè hem aconseguit que mínimament se'n discuteixi públicament, no? I sabem això, sabem que no estem parlant només de procediments i no estem parlant només d'estadístiques, tot i que, per cert, fem un apunt a part, és vergonyós que l'Estat espanyol ni tan sols estigui donant dades
fiables i precises sobre una problemàtica que afecta a milers de persones de manera realment cabdal, no? O sigui, que ni tan sols estiguem tenint dades i que les úniques dades siguin les del Poder Judicial, que junten llançaments per impagament de lloguer i d'hipoteca, que a més només són a nivell provincial, ni tan sols es donen les dades per municipis, quan tota aquesta informació en realitat arriba als jutjats, o sigui, arriba. Si hi hagués una voluntat política, seria qüestió de ficar els recursos informàtics o del tipus que sigui perquè aquesta informació es destriï, no? Però que ni tan sols ens estiguin dient, per exemple, quines són les entitats financeres que més estan executant i més estan desnonant, quan és una informació cabdal, no és només curiositat morbosa, no? Vull dir, si després resulta que nosaltres, per exemple, a la nostra pràctica quotidiana ens trobem que dels milers de persones que ens contacten afectades, moltes, moltíssimes, són d'entitats financeres que actualment estan completament nacionalitzades, és a dir, intervingudes i rescatades amb diners públics, aleshores realment crida al cel, no? És realment escandalós que en una entitat nacionalitzada ni tan sols se li hagi ficat la condició com a contrapartida social d'aquesta intervenció i d'aquest rescat, que com a mínim s'aturin els llançaments i els procediments de vivendes úniques i habituals, no? Que a més sempre, ho recordo per si de cas, perquè les entitats financeres tenen molta capacitat d'altaveus a nivells de mitjans de comunicació, que s'intenta deslegitimar les nostres demandes, diem que estem demanant, doncs, això, que els deutes no siguin exigibles de l'Estat espanyol i que demanem una dació en pagament generalitzada. Nosaltres sempre hem parlat de casos de vivenda única i habitual i de deutors de bona fe, que ens sembla que és una cosa molt assenyada i molt fàcil d'establir, no? Doncs com deia, això, tenim un problema de dades, no? Malgrat això, que ja fa molt de temps que se sap que tenim un problema molt gran, l'Estat no està donant aquestes dades, no està fent res perquè es donin unes bones dades, tampoc en les execucions hipotecàries, no separa la primera de la segona residència, i això, a sobre, a vegades s'utilitza per qüestionar la rellevància social de la problemàtica. O sigui, a sobre de que l'Estat no està donant totes les dades que hauria de donar, a sobre utilitza aquesta mala qualitat de les dades per dir que potser no són tants casos com en realitat estem fent creure, quan només a nosaltres ens han contactat milers de persones, no? I encara que només fossin 5 persones a qui se'ls destrossa la vida de per vida, ja només això seria qüestionable, no? Perquè només que es vulnerin els drets fonamentals a un ciutadà ens implica a tothom com a societat. Però és que resulta que no és ni un ni són 5, són molts milers, molts, no? I això en podem donar fe, i fins i tot tenim enquestes que estem omplint i ja en portem més de 12.000 omplertes, no? Bueno, doncs deia que això, més enllà de les estadístiques i d'aquestes dades pèssimes que està donant l'administració pública, de fet, si ens donessin millors dades, podríem saber molt més de les coses que nosaltres sabem efectivament, no? Què vol dir per les vides, per les famílies, per les persones afectades per aquest procediment apisonadora que tenim actualment i que genera indefensió absoluta, què vol dir això, no? Per exemple, una altra dada que podria ser interessant és en quants dels casos de llançament hi han menors, no? Jo crec que això és una dada molt rellevant. Nosaltres, per exemple, dels casos que ens han contactat a nosaltres, que això té el valor estadístic que té, però dels milers de casos que ens han contactat que estaven en fase de llançament, el 80% dels casos hi havia menors a l'habitatge. Clar, quan tu t'imagines que en una de les accions més violentes que pot fer l'Estat, que és ficar tots els recursos públics per fer fora per la força a una família sense oferir un reallotjament, que és el que diuen els estàndards internacionals i els tractats que ratifica l'Estat espanyol, que el llançament ha de ser l'últim dels recursos i no el primer dels recursos com és ara mateix en el nostre sistema, i en el cas de que s'arribi a la situació extrema de que no es pugui evitar el llançament, aleshores s'ha de garantir el reallotjament, no? Bueno, això a l'Estat espanyol no l'interpel·la. Bueno, doncs ens trobem en aquest cas on és el primer dels recursos, s'està recorrent a la força per deixar al carrer a milers de persones sense oferir un reallotjament, i resulta que en la majoria dels casos, com a mínim dels que ens han contactat a nosaltres, hi ha menors, no? Quan tu comences a ficar això, vas veient la dimensió de la problemàtica, no? A qualsevol de vosaltres us convidem a que vingueu a les reunions que fem aquí a Barcelona, per exemple. Hi ha plataformes, gairebé 40 ja a tota Catalunya, a la pàgina web afectadosporlahipoteca.com hi ha la secció del contacte'ns, i allà podeu veure totes les plataformes i les formes de contactar. Totes són obertes a qualsevol persona, això ens afecta a tothom. De fet, això no és un problema només de persones que ara estiguin afectades per execucions hipotecàries, no només perquè potencialment tots som afectats d'una legislació injusta que qualsevol dia ens pot tocar a nosaltres, no? Sinó perquè realment la mala praxis bancària ha ensorrat l'economia sencera del país i ens està perjudicant a tots i a totes. Les retallades també que estan patint els funcionaris, les retallades que estem patint en sanitat i en educació estan directament vinculades a la mala praxis bancària. Per tant, això ens implica a tothom, no? Aleshores, per això
tant si sou afectats com potencialment afectats, i perquè afectats en realitat ho som tots i totes, us convidem a que vingueu i que participeu com molta altra gent ja ho està fent. A Barcelona ens trobem els dimarts i els divendres a les 6 de la tarda, les reunions són sempre obertes, i us convidem perquè realment allà una agafa, no?, consciència, plena consciència de la dimensió que té això, no? Nosaltres, clar, ens hem centrat en la situació de màxima emergència habitacional que genera un procediment que genera milers de desnonaments, de llançaments, i a més milers de persones amb un deute de per vida. Vam detectar de seguida fa 4 anys que aquests eren els dos problemes d'emergència als quals s'havia de fer front i s'havia de visualitzar, no? El problema d'habitatge i el problema del deute. Però en realitat, associat a tot això, hi ha una quantitat d'efectes col·laterals devastadors que jo crec que ja podem parlar ara, que encara que aconseguim canviar de forma imminent la llei, que estic segura de com aconseguirem, encara que aconseguim, tenim una generació sencera traumatitzada, perquè no és tan fàcil recuperar-se de la tensió, l'angoixa que suposa el veure que no pots fer front al pagament primer, l'angoixa d'intentar parlar amb l'entitat financera que abans et tractava com si fossis de la família i ara et tracta com una pestada, que fins i tot t'amenaça, que on abans eren catifes vermelles, ara ni tan sols et reben i et deixen hores esperant com si fossis ningú, etcètera, etcètera, moltes altres coses que podríem explicar, no? Doncs aquesta pressió que significa això, enfrontar-se a un procediment judicial des del desconeixement absolut que hi ha de la legislació i de quins mecanismes de defensa tenim en aquest procediment judicial, la tensió que això significa a casa, l'augment de la tensió familiar, l'augment de violència de gènere en molts casos, l'augment de psicopatologies de tota mena que no existien en absolut però que fruit d'aquesta pressió econòmica i judicial es disparen, l'impacte en els menors. Després, evidentment, un cop arriba el llançament, bueno, de tota aquesta tensió acumulada, perquè a vegades el procediment s'extén 2 anys i són 2 anys de no poder dormir per les nits, insomnis, angoixes, depressions, intents de suïcidi, desgraciadament també alguns suïcidis, problemes de salut de tota mena, doncs tot això no és una cosa que, encara que es canviés la llei, no és una cosa que desaparegui d'un dia per l'altre, o sigui, això deixa la gent marcada, no? I això és una cosa que nosaltres veiem a les reunions cada setmana i que convidem a qualsevol que vulgui simplement per veure que vingui, perquè s'ha de conèixer, no? I és una cosa a la que no ens podem acostumar. Aquesta és una altra de les coses també que hem après a la plataforma Afectats per la Hipoteca, o sigui, en la vulneració de drets humans i a vides destrossades per un procediment completament injust i anòmal, és una cosa a la que mai ens haurem d'acostumar com a societat, perquè si no, com a societat estarem perduts, no? I una altra cosa interessant també del perfil de les persones afectades que ens agrada destacar és que això afecta a tothom. Això no afecta a classes, com s'ha volgut fer creure a vegades, no? Al principi de la crisi es parlava bàsicament de persones immigrades o de col·lectius vulnerables, de classe baixa, de gent que treballava a la construcció. Això està afectant ja a tothom, a tota mena de classes, a tota mena de professions, arquitectes, enginyers. O sigui, la crisi ja estem parlant de 6 milions de persones aturades i, per tant, això afecta a tota mena de gent, no? Bueno, com que hem de ser curtets i és millor que fem debat, ara parlo una mica de la part positiva, que amb tot aquest desastre que hem descrit resulta que hi ha una part positiva, no? I és que malgrat una llei injusta i perversa, malgrat que el poder legislatiu està sent l'últim en reaccionar i està completament segrestat per als interessos de les entitats financeres, malgrat que també hi ha hagut una reacció judicial però insuficient i tardia, malgrat tot això i la mala praxis sistemàtica de les entitats financeres i l'impacte terrible en les famílies, resulta que contra tot pronòstic la gent s'ha organitzat i no només ha visibilitzat el problema. I això és important també, perquè hem de recordar que ja és una petita gran victòria d'aquesta mobilització el fet que avui siguem tanta gent que estem aquí debatent d'aquest tema, que es consideri normal parlar de dació en pagament, perquè quan vam començar nosaltres era tabú, ara ja només ens qüestionen el tema de la retroactivitat, però ja es parla de dació en pagament amb tota normalitat. El fet que ara en l'imaginari social col·lectiu no només sigui normal, sinó que estigui ben vist aturar desnonaments, això fa 2 anys era completament impensable, amb una societat que estigmatitza la pobresa, sortir públicament a dir em fan fora i necessito ajuda és una cosa mal vista, desgraciadament. Doncs això avui està canviant i la gent està orgullosa d'ajudar els veïns i de sortir al carrer i de matinar i aixecar-se a les 6 del matí per aturar un desnonament. I tot això, a més, s'ha fet sense cap mena de recurs, sense cap reconeixement institucional, com a mínim al principi, però la gent ha estat capaç de buscar-se, organitzar-se entre ella i buscar mecanismes no només per interpel·lar a les administracions públiques competents per fer el canvi legislatiu necessari, sinó també per defensar els drets. O sigui, els drets no és una cosa que haguem de delegar. Jo crec que això la ciutadania ho està aprenent ara en aquest moment de crisi i d'estafa tan traumàtic, no? O sigui, si està en joc la vida de les persones i la dignitat de les persones, no podem
podem esperar a que un dia les administracions públiques estiguin a l'alçada de la societat. Ens hem d'organitzar per defensar i conquerir els nostres drets, no? I això és el que s'ha fet. Nosaltres hem esgotat totes les vies que oferia el sistema, hem parlat amb els jutjats, hem posat els recursos possibles i els que no existien ens els hem inventat, hem parlat amb partits polítics, amb ajuntaments, amb serveis socials, amb oficines d'habitatge, hem recollit signatures com a formiguetes per una iniciativa legislativa popular, o sigui, hem esgotat totes les vies, però davant de la insuficiència de la resposta de l'administració pública, evidentment no podíem esperar perquè hi havia vides en joc, i hem començat campanyes de desobediència civil. La primera i la més coneguda ha estat la que ens ha permès aturar ja uns 600 desnonaments a tot l'Estat, no? Que són molts més que els que ha aturat l'administració pública, a través de la desobediència civil, sempre pacífica però contundent i decidida, i després una altra campanya de desobediència civil que cada cop està agafant més força perquè encara no hi ha una resposta legislativa, és que en el país d'Europa que acumula més milions d'habitatges buits és intolerable que la gent es quedi al carrer sense reallotjament, i per tant s'estan obrint cada cop més pisos buits en mans de les entitats financeres per reallotjar a les famílies, no? Aleshores, la gent, la part positiva és això, que la gent s'està organitzant, no només per visibilitzar el problema, per denunciar-lo, sinó per donar-hi resposta, per fer-hi front, per fer efectius els drets. Dins de, o sigui, no només amb aquests desnonaments aturats, també s'ha forçat a les entitats financeres a negociar. El que abans era impensable, ara estem forçant i estem signant centenars de dacions en pagament i de lloguers socials. Amb el Codi de Bones Pràctiques, el que abans feien referència, amb 6 mesos o 9 mesos s'havien signat 8 dacions en pagament, que ja això hauria de forçar la dimissió d'algú, jo crec. O sigui, si algú que és el màxim responsable en un govern d'aquest tema reacciona tardíssim, quan reacciona fa una cosa que és d'adhesió voluntària per les entitats financeres, i a més d'això resulta que al cap dels mesos produeix 8 dacions en pagament, quan la ciutadania, sense ni l'1% de recursos que té el govern, aconsegueix centenars de dacions en pagament en el mateix període, jo crec que això hauria de forçar la dimissió d'algú, no? Aleshores, ens trobem amb una insuficiència de la resposta de les administracions, amb aquests reals decrets, també altres nivells que no hem d'oblidar. Aquí hi ha un altre tema que vull apuntar, és que no ens podem escudar des de les administracions públiques, no s'hi val l'excusa de les competències. Davant d'una vulneració sistemàtica de drets humans, no s'hi val el dir és que això és una competència estatal, perquè sempre es pot fer molt més des de tots els àmbits, no? I el que ens hem trobat és que ara els ajuntaments i les administracions autonòmiques, que també han reaccionat tard però han volgut reaccionar, no? En qualsevol cas abans que l'Estat, estan apostant moltíssim, per exemple, per la figura aquesta de la mediació. Una mediació, maldita mediació, nosaltres pensem que no se li hauria ni tan sols d'utilitzar la paraula mediació, perquè la mediació, per exemple, s'utilitza entre parts iguals, i aquí ja no estem davant de parts iguals, hi ha un desequilibri manifest, un abús de poder i una llei injusta que protegeix a una part i a l'altra la deixa completament desemparada. O sigui que ja no hauríem de parlar de mediació, però encara que parléssim d'ajuda a la negociació, per ficar-li un altre terme, tampoc està funcionant. Ja fa molt de temps a Catalunya, que ha estat pionera, ja fa anys que funciona la mediació sota el nom d'Ofideute, que al principi va començar amb una voluntat molt clara d'impulsar dacions en pagament i lloguers socials perquè tenien clar que era el que la gent necessitava, però a través d'aquesta intermediació voluntària van veure que tenien molt pocs resultats en aquest sentit, i aleshores ja van començar a revisar els objectius. I aleshores resulta que cada cop més s'aconsellen o s'acaben acordant refinançaments que són suïcides, perquè nosaltres ho estem veient ara, que estan arribant una nova onada d'execucions hipotecàries que són fruits de refinançaments que es van fer al principi de la crisi, que només vol dir augmentar el deute, allargar l'agonia en una situació de crisi generalitzada com la que tenim ara, no? I bàsicament el tema aquest de la mediació el que està posant en evidència és que la quadratura del cercle no és possible, i això és el que l'administració pública tard o d'hora haurà d'assumir. O sigui, si hem de resoldre aquest problema haurem de fer front als interessos d'una part que ara mateix està sobreprotegida, i l'administració pública intenta intervenir sense entrar en conflicte amb les entitats financeres, i aquí és on diem la quadratura del cercle no és possible. S'ha de limitar els interessos i els privilegis de les entitats financeres si realment volem resoldre aquest problema, no? Però de moment encara hi ha massa covardia. De totes maneres, la bona notícia és que la mobilització ciutadana, i aquí voldria fer un petit incís, abans el magistrat Soler deia que s'havien forçat els últims canvis legislatius pels suïcidis. Molt de compte, perquè primer això és mentida. Jo estic convençuda que és bàsicament la mobilització social la que està aconseguint que les coses es moguin. De fet, abans que es coneguessin suïcidis ja s'estaven movent coses i no era pels suïcidis, no? I de fet nosaltres ho vam viure recentment. O sigui, quan es va admetre a tràmit la iniciativa legislativa popular, des del govern es va reconèixer que era per la mobilització social, perquè les enquestes deien que el 90% de la ciutadania recolza les nostres demandes, que el 70% dels votants dels dos partits majoritaris
majoritaris pensen que només la plataforma Afectats per la Hipoteca està fent front al problema i en canvi el partit al que han votat no ho està fent. O sigui que realment el Partit Popular reconeixia que era la mobilització i la pressió ciutadana la que estava forçant a moure's les coses, i a part jo no crec que haguem de donar el missatge públic de que suïcidar-se serveix per alguna cosa, perquè si públicament diem que els suïcidis estan provocant reaccions, d'alguna manera estem dient que el suïcidi és útil, i el suïcidi no és útil, el suïcidi és un fracàs de tots nosaltres i és una cosa que entre tots hem d'evitar. I més en aquests casos, nosaltres diem això no són suïcidis, això són assassinats perquè es podrien haver evitat. O sigui, venim, fa molt de temps que ho estem denunciant, fa molt de temps que estem avisant que hi ha moltes morts que tenen una causa estrictament econòmica i que tenen com a causa una llei completament perversa. Si això s'hagués canviat, si s'hagués intervingut a temps, això no estaria passant, no? Bueno, per acabar amb la part positiva, que és important, aquesta iniciativa legislativa popular ara mateix, contra tot pronòstic, està en tràmit al Congrés, no? La plataforma Afectats per la Hipoteca, estem curats d'espans d'alguna manera, des del principi ens han tractat de demagogs, d'innocents, d'il·lusos, que el poder de les entitats financeres és imbatible, que el que demanàvem era impossible, que si la dació en pagament, que si la retroactivitat. Nosaltres no ens podem permetre el luxe de resignar-nos, o sigui, hi ha literalment vides en joc, a qui vulgui comprovar-ho que vingui a les nostres reunions. De fet, és el que els estem dient els diputats i diputades del Partit Popular aquests dies, i no ens podem permetre rendir-nos i no ens podem permetre resignar-nos a aquesta legislació. I això és el que ha fet que el que semblava impossible avui sembli possible, no? O sigui, semblava impossible que la ciutadania s'organitzés per aturar desnonaments i anem aturat 600, semblava impossible plantejar la dació en pagament està sobre la taula, semblava impossible que s'admetís a tràmit la iniciativa legislativa popular perquè la majoria absoluta del Partit Popular havia dit que la inadmetria a tràmit, i resulta que per primer cop s'ha pogut doblegar aquesta majoria absoluta i no ha estat cap partit de l'oposició, ho ha fet la ciutadania des de fora del Congrés. Així que d'impossibles que es converteixen en possibles, nosaltres seguirem fins al final. Ara mateix això s'està discutint a la Comissió d'Economia, estem en període d'esmenes. Demà arriba aquesta sentència europea, que per nosaltres és rellevant perquè, pel que sabem ja, no, probablement hem d'esperar a veure el contingut definitiu, però com a mínim sí que dirà que s'ha de canviar la legislació hipotecària espanyola perquè genera indefensió absoluta de les persones, i això ja també permetrà, jo crec que reforçarà també aquesta idea de la retroactivitat, o sigui, si es reconeix que hi ha hagut una legislació que incomplia la normativa europea i generava indefensió, s'haurà de poder reobrir aquests procediments. El que no és acceptable és que sacrifiquin milers de persones en nom de la mala praxi, la inacció i la manca de tutela de judicial efectiva de les persones que han patit aquest procediment, no? Per tant, esperem que la sentència que coneixerem demà reforçarà la necessitat del canvi de llei immediat, reforçarà la idea de la retroactivitat. De fet, la retroactivitat és possible de moltes maneres. Si hi ha voluntat política, no només la llei es pot aprovar amb efectes retroactius, es poden buscar maneres combinades, es pot fer dació en pagament per alguns casos, procediment concursal per altres, amnisties, fins i tot quites en casos concrets, s'ha fet una amnistia fiscal per als grans evasors i els corruptes. Per què no es pot amnistiar els deutes de les famílies quan és la morositat menor comparada amb els grans deutes de les entitats financeres o de les immobiliàries? És perfectament viable aprovar aquesta dació en pagament retroactiva amb diferents formulacions tècniques, i l'únic que fa falta és voluntat política. Un cop més, si no venen de l'administració, vindran de la ciutadania. I insistim en que igualment això no s'acaba aquí. A la iniciativa legislativa popular hem situat mínims imprescindibles per fer front a la situació d'emergència. Després haurem de parlar de molts altres temes, com és el tema de la fiscalitat, que no ens va donar temps a ficar-ho a la ILP, jo crec que ara ho posaríem, perquè ens estem trobant que estem aconseguint signar moltes dacions en pagament gràcies a la pressió de les entitats financeres, però ara tenim que l'Estat s'està enriquint a costa de les dacions en pagament que estem aconseguint, i s'està a gent que ho ha perdut absolutament tot i que com a gran cosa ha aconseguit entregar habitatge com si això fos una victòria, no? Perquè ja a què li diem victòria, no? A una renúncia d'entregar el teu habitatge i perdre tots els diners que ja havies pagat fins aquell moment. Bueno, doncs en aquests casos a sobre ve l'Estat, primer la plusvàlua municipal i després la declaració de la renda, milers d'euros que la gent que no té res ha de pagar i per tant queda endeutada i morosa també amb l'Estat per al tema de la fiscalitat, no? Després està el tema del lloguer que està també en les causes originals del problema. O sigui, si en aquest país molta gent es va hipotecar és perquè el lloguer no és una alternativa real, perquè és car, és inestable, és de mala qualitat. Clar, la gent no es torna boja si a tu et diuen llogues, llença els diners, pel mateix preu tens una casa en propietat. La gent té un desig legítim d'estabilitat, no? En l'accés a l'habitatge.
Bueno, pues aquesta precarietat en el lloguer, a diferència d'altres països, França, Alemanya, tenen regulacions i parcs d'habitatge de lloguer molt més garantistes, tenen lloguer social, no com aquí a l'estat espanyol, doncs resulta que ara la situació no només no millora, sinó que empitjora. No? Ara el lloguer està destinat a créixer, de fet, totes les persones que pateixen una execució hipotecària se'n van al mercat del lloguer, i en lloc de millorar el lloguer, el govern acaba d'aprovar ara mateix una reforma que encara l'ha empitjorat, que ha accelerat en plena crisi, ha accelerat encara més els llançaments per impagament del lloguer, sense distingir els casos de deutors de bona fe, de mala fe, que això seria el mínim exigible, no? En una situació de crisi amb 6 milions d'aturats, com pot ser que s'accelerin els llançaments sense distingir les diferents situacions de necessitat? I a més d'accelerar els desnonaments, ha reduït les garanties dels llogaters, ha reduït de 5 a 3 anys el contracte, l'augment possible anual d'aquest contracte de lloguer, que abans era l'IPC, ara és de lliure, suposadament de lliure pacte, quan tothom sap que això vol dir que el propietari ficarà les condicions que li semblin, etc, etc. Amb la qual cosa, estem segures de que aconseguirem les mesures de la ILP tard o d'hora, i a més haurem de seguir perquè quedarà molta feina per fer. Però nosaltres som optimistes perquè, insisteixo, no ens podem permetre una altra cosa. Moltes gràcies. Col·loqui d'intervencions. Per tant, aquelles persones que vulguin allà, a la meva esquerra, al mig, tenim una petició de paraula. Tenim micro? Molt bé. D'alguna manera, que el Miquel aixequi el dit i donem també entrada a la gent que està fora de la sala. Tenim una petició de paraula allà, a la meva esquerra. Suposo que ha anat a cercar el micro. És una falta de preparació i de previsió per part nostra. Bueno, aquí en tenim dos. Vinga, gràcies, Miquel. Després anirem més o menys, no hem pren nota, per tant, anirem cadascú que hagi acabat, però ja demanar i aneu una mica aixecant el braç. Hola, bona tarda. La meva pregunta era pel magistrat, per Guillem, i jo volia preguntar sobre la sentència de demà, la famosa sentència de demà. En el cas que fos favorable, tots els procediments que hi ha en curs i que, per exemple, estan al teu jutjat, o és que estan als jutjats, no, repeteixo, estan als jutjats, en general, es podria plantejar en general una nul·litat d'actuacions de tots els fets, de tots els procediments que estan en curs? Els jutges tindrien arguments o possibilitats per acceptar la nul·litat d'actuacions? A veure, davant del supòsit en què es conclogui que la normativa espanyola doncs vulnera el dret de defensa, clar, aquí hi ha per mi el punt clau respecte a aquesta qüestió és, clar, la sentència de demà no és una norma que s'aprova que entra en vigor demà, sinó que és una sentència que fa una interpretació autèntica, podríem dir, de la normativa espanyola que ha estat en vigor des de l'any 2001. Per tant, és a dir, farà una interpretació que és vàlida tant demà, serà vàlida tant demà com passat demà, com des que va entrar en vigor la normativa, que és l'any 2001. Llavors, a veure, jo crec que l'argument és bastant clar. El contraargument quin podria ser? Et podrien dir, a veure, respecte als que estan en marxa, jo veig claríssim que el que s'hauria de fer és, encara que hagi preclòs el tràmit d'oposició, si estan en marxa, se n'ha d'obrir un de nou. Clar, una altra opció seria acceptar les suspensions, estar a l'espera de quina és la reforma legislativa que volen fer, però, és a dir, alguna reacció hi hauria d'haver per part del jutjat, ja sigui, o tornar a obrir un tràmit d'oposició, sempre i quan, clar, el Tribunal de Justícia Europeu concretés molt els motius d'oposició que aconsegueix que es podrien haver d'al·legar o poder al·legar, o decretar la suspensió dels procediments que estan en marxa i esperar a veure si la reforma legislativa doncs permet augmentar els motius d'oposició. Respecte als procediments del passat, clar, és més delicat, però és el que et deia abans, la sentència interpretarà la normativa que està en vigor des de l'any 2001. Et podrien argumentar, no, però és que en aquells procediments del passat l'executat ni tan sols es va presentar ni tan sols va pretendre al·legar res, no? Oposar-se. Però clar, el meu contra-contra-argument seria és que potser no ho va fer perquè no podia fer-ho. No sé si m'explico. Per tant, jo crec que hi ha arguments prou sòlids com per demanar una nul·litat d'actuacions. Quin seria el problema aquí?
si s'arriba a la conclusió que hi ha una nul·litat d'actuacions, quin és l'efecte de la nul·litat? Clar, això s'hauria d'anar cas per cas. Però clar, això ja seria abandonar-nos molt. Si, diguem, si el motiu de la nul·litat que es va voler al·legar però no es va poder al·legar, fer referència només, per exemple, a al·legar la nul·litat dels interessos de demora, això podria implicar una reducció del deute que potser a dia d'avui encara està reclamant el banc. No hi hauria més problema que aquest. Podria determinar la reducció del deute. Per tant, potser no caldria declarar la nul·litat de tot el procediment d'execució hipotecària. Però clar, s'hauria d'anar per cas per cas. En un cas, en canvi, en què el que s'hagués volgut o pogut al·legar era la nul·litat mateixa del procediment d'execució hipotecària, és a dir, potser la nul·litat de la prestació del consentiment, això ja podria implicar llavors l'afectació de tot el procediment. Llavors, quin problema tindríem aquí? Que s'hauria d'anul·lar tot el procediment d'execució hipotecària, i si s'ha adjudicat la vivenda a un tercer, doncs hi ha un problema. És complicat, però no pel fet que els efectes fossin complicats i deixa d'haver un possible motiu de nul·litat. En resum, crec que sí que n'hi hauria motius per al·legar-ho. Gràcies. Tenim aquí a la dreta una altra petició de paraula. Bueno, bona tarda a tots. En primer lloc, felicitar els representants de la PA, però em dirigiré la pregunta al magistrat Soler, perquè malgrat que... A mi no em felicites. Ah, no. No, res, sí, sí. Digues. Ara anava. El felicite, magistrat, per l'audàcia que ha tingut de plantejar les qüestions d'inconstitucionalitat davant del Tribunal Constitucional i davant del Tribunal Europeu, com que demà podíem tindre una sentència sobre tot aquest assumpte. Però la pregunta era també molt clara. A part de que sabem perfectament que el marge de maniobra a l'hora d'aplicar la llei, com vostè molt bé ha dit, pel principi dispositiu, és molt complicat, és difícil poder interpretar la llei quan l'ad pedem literis, el que vostè està subjecte, és difícil. Aleshores, la pregunta és molt concreta. Independentment de que vostè hagi qüestionat als tribunals, tant espanyols, en el cas del Tribunal Constitucional o el Tribunal Europeu, ha passat vostè molt, al meu parer, un poc ràpid sobre la qüestió del principi rebus sic stantibus. El Tribunal Suprem, òbviament, no fa gaire cas en els drets reals i de superfície a aquest principi. Entre altres coses perquè diu que és consubstancial la oscil·lació de preus en el dret de superfície. Quina oscil·lació de preus ha hagut en aquest país des dels anys 70 si l'únic que tenim és una pendent ascendent? S'està aplicant al dret administratiu. És un principi que està i que en el dret constitucional francès ha estat sempre explícit, però en tots els contractes en obligacions està implícit. A mi m'agradaria, igual que el felicite a vostè i a tots els companys de la magistratura que estan plantejant qüestions d'inconstitucionalitat, que tingueren l'audàcia, la valentia, perquè n'hi ha poc de marge a la prevaricació. Si vostè interpreta en una resolució judicial el principi rebus sic stantibus, n'hi ha poc de marge, perquè és un principi que està molt arrelat en el dret continental, no tant com en el dret anglosaxó, però és imprescindible. Per tant, la pregunta és, hi hauria possibilitat que mitjançant resolucions judicials, fins i tot articles en revistes especialitzades jurídiques, de despertar al Tribunal Suprem del seu letarg, despertar-lo? Perquè aquí hem parlat, i acaba ja, els olivarers, després de la Guerra Civil, varen ser eximits d'entregar l'oli perquè diuen que les circumstàncies havien canviat, eren canviants. Li pareix a vostè que les circumstàncies no han sigut canviants aquí al sud d'Europa? Canviants per la Guerra Civil. Aquí estem davant de la Tercera Guerra Mundial i l'epicentre és Grècia, Espanya i Portugal. El que tracta de dir-li és, sisplau, escriguen, a més de plantejar qüestions d'inconstitucionalitat, dicten resolucions expressant i interpretant i fent exègesis del principi de rec sic stantibus, perquè crec
que independentment de que la PA puga arribar a port en el Parlament espanyol, la jurisprudència, malgrat no ser un principi fonamental del dret, informa i es té en compte. Un conjunt de sentències poden despertar al Tribunal Suprem i també al legislador a l'hora de elaborar les lleis en el Parlament. Simplement volia dir-li aquesta puntualització referent al principi rex sic stantibus. D'acord. Gràcies. Bé, en primer lloc volia precisar que vaig plantejar la qüestió d'inconstitucionalitat, no l'europea, que l'ha plantejat el magistrat de Mercantil 3 de Barcelona, Seijos, José María Fernández Seijos. En quant a lo de despertar els magistrats del Tribunal Suprem, ara mateix no s'ha mogut com, en sentit literal, en sentit més jurisprudencial. És evident que si hi hagués resolucions de primera instància que apliquessin la doctrina del rebus sic stantibus, podria ser que arribés al cap de 6 anys, en el millor dels casos, al Suprem, i que per tant es pronunciessin. Per tant, fins i tot en el millor dels casos segurament arribaria tard, però bé, no per això deixa de ser una situació. Quan abans he fet una anàlisi dels possibles arguments, clar, aquest concret argument, aquesta doctrina jurisprudencial, el que la veig una mica complicada és aplicar-la d'ofici, en el sentit de que és una argumentació, té molta forma d'al·legació. Llavors, ja com a qüestió prèvia, la veig complicada d'apreciar d'ofici, cosa que és bastant rellevant en el present cas, perquè en la immensa majoria dels casos d'execució hipotecària no està personat l'executat. No sé si per als problemes que han indicat de justícia gratuïta o... Per tant, aquesta doctrina la veig complicada a apreciar d'ofici. Veig diferent el tema doctrines, per exemple, de l'abús de dret, de l'enriquiment injust, dels actes propis, perquè tenen un reconeixement legal exprés i la possible aplicació d'ofici la veig més viable. La clàusula, que és la doctrina de rebus sic stantibus, no té previsió legal, és de creació jurisprudencial. Està acceptada pel Tribunal Suprem, però d'ofici ho veig complicat. Posem-nos en la hipòtesi que hi ha una part executada personada i que l'al·lega. De fet, aparentment sembla que sí, que podria ser tenir alguna incidència en aquests casos. Per què? Doncs perquè hi ha hagut uns canvis, com he dit abans, no em reiteraré, hi ha hagut uns canvis econòmics i han variat les circumstàncies. Però quines són les circumstàncies que han variat? Els preus de la vivenda i la situació laboral d'una de les parts. Però aquesta doctrina està més aviat pensada, com he dit abans, per contractes d'execució diferida en què les dues parts van complint al llarg dels anys diferents prestacions recíproques i que en un moment determinat hi ha un canvi que fa que el que està fent una part o el que està pagant una part no es correspon amb el que ha de fer o pagar l'altra part. Està ideada més que res per aquest tipus de contractes. Clar, és difícil aplicar-ho a l'execució hipotecària. Amb això no vull dir que no sigui aplicable o que no pugui ser. De fet, fa uns mesos m'ho vaig estar mirant, aquest cas, aquesta possibilitat, i no li vaig acabar veure la possibilitat per aquest motiu que t'acabo de dir. Que l'entitat bancària compleix quina és la seva obligació. Transferència bancària. A partir d'aquí, una vegada fet la transferència bancària, ja no ha de fer res més. Té un ordenament jurídic que li ofereix una sèrie d'instruments esplèndids. És una catifa vermella cap a l'estrellat, no? És a dir, podrà fer el que vulgui, no haurà d'esperar, no li podrà al·legar res, es podrà quedar l'aviament pel 60%, podrà reclamar el reste per l'altra execució, podrà utilitzar tots els mitjans, no? Però no ha de fer res més. Per tant, com fiquem aquesta doctrina en aquest tipus de contracte? Ho veig complicat. Veig complicat. Per ser sincer, ho veig complicat. L'obert o l'he tancat? Respectem una miqueta l'hora d'intervenció. Tenim aquí a l'esquerra el magistrat Josep Maria Pijuan, que havia demanat també la paraula. Sí, bona tarda. Jo felicitaria els tres ponents, també el president, perdó, el director, o sigui que els felicitaria els quatre. Tu i jo som amics i per tant no compta. Bé, vale, d'acord. Doncs bé, com ha dit el jutge Soler, tenim un règim estatuari molt restringit als jutges, i a més sembla ser que el ministre Gallardón... Perdó, sí, dic que els jutges tenim un règim estatutari molt restringit i sembla ser que el ministre Gallardón encara el vol restringir més, no? És a dir, el poder sempre ha volgut tenir jutges muts
o almenys acrítics amb el poder, perquè si el que fas és parlar a favor del poder i afalagues el poder, de seguit et deixen sortir els diaris i després moltes vegades et premien amb un càrrec, doncs, al Consejo o en algun lloc d'aquests. Des de sempre s'ha volgut que els jutges estiguin a la nostra campana de vidre i que fàgim una aplicació quasi diria escèptica de la llei, no? I això és, evidentment, és un jutge que no pot existir. El jutge ha d'estar de la mà de la societat civil, dels moviments ciutadans, i ha de fer molta aplicació de l'article 3 en quant a la realitat social, aquest criteri interpretatiu. Les reaccions han sigut tèbies i tardanes, jo penso que sí, però també ens han demostrat que el sistema té escletxes. És a dir, jo sempre... A mi quan moltes vegades em venen i em plantegen o són crítics amb la situació legislativa, sempre els dic, mireu, molt bé, reformem les lleis. En aquest país sempre es reforma perquè és molt barat, el paper tot ho aguanta, diuen, el BOE ho aguanta tot. En lloc de reformar lleis, que cal reformar-les, amb les que tenim intentem fer a veure on podem avançar. I aleshores, alguna escletxa s'ha trobat, és el cas dels jutges de Mataró i algun altre jutge. Jo li volia plantejar al jutge Soler, en primer lloc, si aquesta aplicació que ha fet dins del procediment ordinari, no l'executiu, el jutge de Mataró, i sembla ser que el que diu alguna companya de Mataró ho han fet altres jutjats, si això ja ha arribat per via de recurs de l'audiència i a veure si hi ha hagut, en fi, quina ha sigut la posició de l'audiència. I després, no sé si ha arribat al Suprem, he de manifestar la meva absoluta ignorància amb el tema civil, perquè jo des de l'any 83 sol em dedico a la jurisdicció penal, no sé si cap recurs de cassació en aquests casos, perquè ho desconec actualment, quin és el règim d'accés al recurs de cassació. En qualsevol cas, voldria dir què han fet els tribunals més superiors, no? Audiència o Suprem davant d'aquesta aplicació. I després, també voldria plantejar al jutge Soler, en relació a la futura llei que vindrà del Parlament, que jo tampoc sóc massa optimista, que bé, és important, jo penso que és molt important lluitar amb el contingut d'aquesta llei, és a dir, que no torni a caure amb el parany anterior de fer una aplicació amb uns suports realment de gent que està en l'exclusió social, no? Ha de ser molt general, perquè jo estic d'acord, qualsevol persona que està a punt de ser desnonada de la seva única vivenda està ja en una situació d'absoluta necessitat que justifica l'aplicació de mesures excepcionals. Per tant, per una banda s'ha de lluitar per això, que hi hagi una generalització de la llei, i jo penso que el tema de la que sigui aplicació retroactiva o no, penso que no és tan important, perquè entenc, i això ho plantejo el jutge Soler, que jo el que vull és una bona llei, perquè si la llei després me diu que no és d'aplicació retroactiva, jo vull veure què faran els jutges, perquè jo entenc que davant de la no aplicació retroactiva, davant d'una demanda d'algú que hagi patit ja els efectes de la llei anterior i demani ara acollir-se els nous beneficis, fins en quin punt el jutge no es pot plantejar una qüestió d'inconstitucionalitat en atemptat al principi d'igualtat davant la llei, perquè si els factors econòmics que han fonamentat aquesta nova llei, nova legislació, ja fa 3, 4, 5 anys que l'estem patint, no hi hauria motiu perquè no sigui d'aplicació retroactiva. És a dir, que aquí també hi hauria una posició per part dels jutges, una posició crítica, una posició valenta de qüestionar la constitucionalitat d'aquesta llei, amb la qual cosa almenys paralitzaríem bastant potser els efectes negatius de la llei. I per això volia plantejar el jutge Soler. D'acord. Bé, en primer lloc, en quant a la reforma legislativa, és un punt que volia comentar abans i que me n'he oblidat. Per mi el plantejament clau és les causes que han dut a aquesta situació són circumstàncies que afecten només a una porció de la població o són causes estructurals? Jo crec que és bastant evident que són causes estructurals, causes econòmiques estructurals, i que hi han intervingut aquí tant els ciutadans com el govern, el Parlament, les entitats bancàries i les instàncies de control de les entitats bancàries. Per tant, si realment són estructurals, jo crec que les solucions, siguin les que siguin, les reformes legislatives, han de ser estructurals, és a dir, generals. No té massa sentit, no té massa sentit, no és lògic, no és coherent establir aquests umbrals d'exclusió social, perquè més aviat semblen com mesures de beneficència pública. És a dir, aquells que reuneixin quatre, sembla que hagis de fer, sense fer broma amb aquesta matèria, una quiniela, a veure si ho reuneixo tot, perquè algú et fallarà, segur, no?
El que s'hauria de fer és, o s'hauria de fer, seria lògic fer, és reformes estructurals generals que se'n pogués beneficiar tothom en abstracte i després establir criteris de prudència, com són els que indica la de Colau, bona fe, és a dir, pèrdua de l'impagament per circumstància sobrevinguda de bona fe, que és vivenda habitual, bé de primera necessitat, es poden establir una sèrie de criteris generals que ja acotarien que el supòsit mereix rebre el tracte de favor de la nova legislació, però sense acudir a criteris d'exclusió social que semblen fer referència, com dic, a actes de beneficència més de Càritas o d'altres qüestions. Pel que fa referència a la interlocutòria de Mataró, em consta que està apel·lada a l'Audiència Provincial de Barcelona, però no em consta que s'hagi resolt el recurs d'apel·lació i estic pendent. No sé si algú té coneixement de si la resolució de Mataró no està resolta on. No. I en quant a l'accés de cassació, si no m'equivoco, jo crec que dependria de la quantia, crec que no arriba als 600.000 euros que hi ha ara, però si s'aprecia interès cassacional, crec que en principi no hi hauria problema. No sé si pel fet de dictar-se en el marc d'una execució no li veig. Per tant, si s'aprecia interès cassacional, jo crec que sí que en podria tenir. I ja per últim, en quant al tema de legal, la igualtat davant de la llei. A veure, sincerament, el que has comentat aparentment és raonable, però esclar, si hi ha una reforma legislativa que expressament diu no tindrà efectes retractius o que entrarà en vigor el dia següent a publicar-se, es podria al·legar la qüestió per infracció del principi d'igualtat davant de la llei, però clar, el principi d'igualtat davant de la llei és el principi d'igualtat davant de la llei aplicable en cada cas i en cada moment. Si la pròpia llei té un... Sí, sí. I que té el deute de per vida, i que aleshores, si la nova llei estableix, per exemple, un benefici en els efectes de taxació, etc., o de quita, uns beneficis de quita, que se'l pugui demanar que també se li aplica a ell. Sí, i si està en un moment processal en què encara ho pot demanar, sí. No, que insti un nou procediment. Que insti un nou procediment. I li digui que se m'apliqui a mi aquesta legislació per quan que jo he sigut la mateixa, jo he sigut víctima, de la mateixa situació, sí, dels mateixos factors dels que ara s'estan aplicant. A veure, l'argument és correcte, em sembla correcte, però jo crec que una normativa com aquesta, si l'arriben a aprovar, precisament el règim transitori és tan complicat que estic convençut que preveurien una sèrie de disposicions transitòries diferenciant cada un dels supòsits. Va. Procediments ja arxivats, procediments en tràmit i procediments futurs. Va. Segur que regularia. Si el legislador no regulés el règim transitori en aquests casos, doncs seria bastant escandalós. Jo celebro l'optimisme, el teu optimisme. Sí, va, en aquest cas sí, vinga, va. Perquè jo més aviat sóc bastant desconfiat en que siguin generosos amb la nova legislació. Però... No dic generositat, dic previsió del règim transitori. Sí, no, generosos en el règim transitori que hauran de preveure per poder solventar, o si més no, perquè clar, en el cas de que persones desnonades amb vivendes ja adjudicades a tercers, això és impossible resoldre-ho. Però en el cas de minoració del deute sí que es pot aconseguir molta. Molta. I després volia solament afegir això és un afegitó, és que els jutges que diuen els jutges que no podem, que el nostre estatut no ens permet opinar, bueno, això realment cada jutge sap fins on arriba o fins on pot arribar. Josep Maria, jo d'acabar perquè farem, us prometo fer un fòrum de jutges per aquest... No, solament vull dir perquè sé que hi ha molta petició de paraules. Disculpeu que faci un petit parèntesi perquè també venim paraules de fora i jo procuro dintre de les possibilitats minvades. No, sol un segon és per una petició. Si permets una petició de que animo, que hi ha molts jutges a la sala, que els animo a que exmetin les seves opinions, siguin o no crítiques amb el poder. No fa molt, 200 jutges varen signar un manifest molt crític contra el govern per un indult molt concret i particular i encara no ens han sancionat. I qui no ho sàpigui, no hi ha cap intenció de sancionar. Però no prescrit, encara. Bueno, 6 mesos, ja n'han passat 3. Doncs esperem. A veure, per tal de tenir un balanç de les intervencions pendents, faré ara una espècie de nota d'aquelles que volen intervenir, i tant que tenim una intervenció de fora que pren nota, i un altre aquí, que són 2 més, un altre allà, un altre al final, un altre al final. Per tant, tenint totes aquestes, donem primer a un des de fora, després a tu al final, que estaves esperant, i una mica anem repartint el lloc. Home, no, aquí la penya. A veure, què he fet malament? Corregeixo. Primer vas tu? Vinga, moltes gràcies. No discutirem. Moltes gràcies.
haig de dir que sóc una privilegiada que no tinc hipoteca i no l'he tingut mai. Que vull felicitar a tota aquesta gent que tenim aquí davant, que s'ha atrevit a desafiar els poders econòmics i fàctics, cadascú dintre del seu camp, el jutge Soler, el magistrat Soler dintre del seu camp, l'Ada i la seva companyia dintre del seu. Semblava mentida que poguéssim realment fer front a tots aquests poders i s'ha fet. Us vull dir que hi ha hagut un tema que m'ha quedat molt en el cap i que voldria aprofundir en aquest, i és que els que som operadors jurídics, jo sóc secretària judicial, aquí hi ha molts companys jutges i molts altres jutges, companys secretaris judicials. Jo em sento com a part de la piconadora de l'Estat i fa molt de temps que voldria tenir instruments jurídics per no formar part d'aquesta piconadora. Crec que com jo, molts altres companys... Gràcies. Veig moltes cares d'altres companys que normalment es fan correus entre els uns i els altres i tu què pliques, i tu què fas, i tu què fas, perquè no volem formar part d'aquesta piconadora. Demano que entre tots ens dongueu aquests instruments. Ja està, gràcies. Permeteu-me ara que donem una veu a la gent de fora que també ha demanat. Sí, la pregunta és pel jutge Soler i diu que fins a quin punt seria possible establir un procediment abreujat i destinar jutjats especialitzats per tractar el tema dels desnonaments. A veure, en primer lloc, clar, de què parlem, desnonaments o execució hipotecària? És que moltes vegades hi ha confusió. Interpreto que es referirà a execució hipotecària perquè és el tema de la conferència, i que això sàpiga, a Madrid, per exemple, ja n'hi ha de jutjats especialitzats en execució hipotecària, però no apliquen procediments abreujats, sinó apliquen el procediment normal. A Barcelona no n'hi ha, suposo que crec que cap a l'altra banda de Catalunya, però vaja, no crec que canviï molt. Procediments abreujats, és que jo no sé com es pot abreujar més, és a dir, bàsicament és presentar la demanda d'execució, certificat de càrregues i domini, constatar que no hi ha cap problema, publicació a subhasta, subhasta, adjudicació, entrega a la possessió, liquidació, arxivament i continuació. No sabria com es podria... Bé, hi hauria una manera que seria permetre, és a dir, que quan es produís un impagament, doncs ja permetre anar directament a Mossos d'Esquadra per fer el desallotjament, però crec que llavors aquí hi hauria més problemes d'afectació de drets. Per tant, jo crec que més no es pot abreujar, crec. Sí, ara aquí a la dreta. Tarda, primer de tot felicitar els tres conferenciants i donar la raó a l'Ada Colau en quant a la seva denúncia sobre el dèficit de dades d'estadística sobre llançaments. Té tota la raó. Només intentar argumentar que el programa de gestió processal que tenim a Catalunya, com bé sap el senyor Soler, és el TEMIS, que es va dissenyar ja fa molts anys com un gestor documental, de crear documents, no és una eina d'anàlisi d'explotar dades, que sí que s'està invertint actualment el Departament de Justícia en una nova eina informàtica, l'eJusticiaCat, que ja s'està començant a implantar en algunes jurisdiccions, que ja està enfocada en elaborar estadístiques, però que a hores d'ara realment encara tenim aquest dèficit també pels butlletins estadístics del Consejo. Certament encara hi ha dèficit, tot i que a partir d'ara, del primer trimestre, tindrem la diferenciació, no, entre els llançaments motivats per execucions hipotecàries i per impagaments de lloguer. El que volia dir és que, malgrat aquest dèficit de dades, com també sap el jutge Pijuan, que ho van comentar també fa poc, des del SAC Civil, no, es va fer aquesta explotació de dades manual, no, el darrer trimestre de l'any 2012, i el que va evidenciar a Barcelona Ciutat és que el 80% dels llançaments eren motivats per impagaments de lloguer. I per tant, a Barcelona Ciutat, eh? Per tant, el gran problema que teníem a Barcelona Ciutat no era tant les execucions hipotecàries com l'impagament de lloguer. I aquí rau el problema també de la manca de dèficit de dades, de poder discriminar aquests impagaments de lloguer, si són grans, és el petit senyor que té el pis de lloguer i també viu d'aquest lloguer, a dels grans propietaris que tenen arrendats pisos, com poden ser també les entitats financeres. Llavors la meva qüestió era, des de la vostra plataforma, que sobretot heu lluitat per la hipoteca, si també esteu abordant el problema del lloguer, i de cara al jutge, si en un procediment de desnonament, quan parlaves també de la desigualtat, del principi d'equitat, si alguna mesura, o s'hauria de fer alguna reforma legislativa per contemplar aquest desequilibri, no?, dels arrendataris, quan són petits arrendataris, de grans arrendataris. Ja està, gràcies. Tu
totalment d'acord que el tema del lloguer se n'ha de parlar cada cop més. És cert que grans ciutats com a Barcelona o Madrid passen molt la mitja, no? O sigui, es diu que a nivell estatal hi ha un 17% de lloguer, en canvi a ciutats com Barcelona supera el 30%. O sigui que aquí realment és normal que hi hagi més casos de lloguer perquè hi ha molt més accés a través del lloguer a les grans ciutats per tradició, no? De totes maneres, jo qüestionaria una mica la dada aquesta, perquè hem d'entendre també, si estem parlant només de llançaments, compte, perquè primer hi ha les dacions en pagament, que per mi són un llançament. O sigui, el fet de que la persona entregui voluntàriament les claus no vol dir que ho faci voluntàriament, ho fa per no quedar-se amb un deute. I allò no consta judicialment, però és una família que se'n va al carrer. Això primer. I després també hi ha casos en què només començar el procediment d'execució hipotecària, les famílies de pànic s'autodesnonen. Només del terror de passar per un procediment judicial, del desbordament, s'autodesnonen i no arriben a l'hora de llançament perquè això, perquè abandonen, perquè diuen no vull passar per aquí, no? Sobretot quan hi ha nens o situacions així. O sigui que jo crec que hi ha més casos hipotecaris dels que sortirien d'aquestes dades. A nosaltres ens arriben cada cop més casos, i de fet ho deia abans, també molta gent que passa per procediment d'execució hipotecària ja és afectada ara pel tema del lloguer, perquè a vegades lloguer social se li diu a cada cosa 500 euros i coses així, vull dir que també hem de revisar el concepte de lloguer social. Aleshores, a vegades entitats financeres que han acceptat fer un lloguer social, el preu era massa elevat per als ingressos d'aquella família, i ja ens trobem amb desnonaments d'ex afectats per la hipoteca. Ho estem tractant, ho tractarem cada cop més, també treballem amb xarxa, amb altres entitats, com la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona, que també treballa el tema del lloguer, i anirà més, i ja estem dient que s'ha de modificar la normativa en el sentit contrari del que s'està fent fins ara. Ara aquí, Ana. Sí, bueno, crec que referir si hi ha la possibilitat d'una distinció entre gran arrendador i petit arrendador, no arrendatari. A veure, aquí sincerament crec que no és viable, perquè la normativa processal en principi és imperativa i general. Fer una distinció del mateix procediment en un cas i en un altre, a veure, poder aprovar sí que es podria aprovar, però no veig, és a dir, no veig on es podria fer la distinció. Què vol dir? Que en cas de ser un gran arrendador, posar-li més traves? Però jo faig una pregunta. Com pot ser aleshores que en el procediment concursal sí que es paralitzin els casos d'execució hipotecària que afectin habitatges quan estan relacionats amb l'activitat professional, allà es distingeix habitatges d'activitat professional d'habitatges de vivenda, i resulta que es perjudica els de vivenda? Però si es fa aquesta distinció, per què no es pot fer amb els casos on es lloga un pis per especular des d'un gran propietari que no necessita allò per sobreviure ni per viure, d'aquell cas, o sigui, que es fa per especular aquell cas que és una segona residència, que per situació de necessitat l'ha hagut de llogar, o que és un petit propietari? S'ha de poder distingir si en altres casos es fa la distinció, no veig per què no. A veure, potser sí que es podria, evidentment, però jo la regulació que diria, en cas que l'arrendador presenta una demanda de desnonament, si és gran arrendador i la va llogar per especular, no podrà obtenir una sentència estimatòria, per exemple, per dir alguna cosa, i això no ho veig viable, no. És a dir, quin tipus de distinció? Demanar més, clar. Sí, però jo crec que hauria de dependre no tant de quina condició té l'arrendador, sinó l'arrendatari, en aquest cas. Veig complicat, però vaja, poder-se sí que es podria provar, sí. Sí, en principi, primera pregunta per al jutge Guillem Soler. Tornant al tema de la clàusula rebus sic stantibus, el que plantejava que no es podia aplicar perquè, com que és un compliment diferit en el temps de les obligacions i el banc ja complert, diguem-ne, a l'hora de pagar els diners, però clar, el banc durant mantingudament en el temps sí que va actualitzant el deute, aplicant-lo conforme a l'Euríbor, i va cobrant. Per tant, d'alguna manera, no sé si es podria també entendre que té una actitud que no és només passiva, sinó que també d'alguna manera té una actitud que és activa, i per tant es podria arribar a poder aplicar la clàusula. Seria una... perdó, no... Bueno, ara, en relació amb això, però la pregunta seria per a tots els membres de la taula, és en referència també a la clàusula aquesta, si no es podria extendre també en realitat a qualsevol tipus d'execució, perquè d'alguna manera la injustícia que d'alguna manera es produeix no és només en les execucions hipotecàries, sinó en realitat en qualsevol tipus d'execució en la que el deutor no pot pagar, no paga perquè no pot, no és que no pagui perquè no vol,
que és quan realment el principi de dret civil liberal, formal, etc., pot actuar plenament vigent i no n'hi ha, crec que, des de cap tipus de... se li pot fer qualsevol tipus de recriminació moral. El problema és quan no pot pagar perquè les circumstàncies socials no li permeten, s'ha quedat en l'atur, etc. No? Clar, són circumstàncies que es poden objectivar d'alguna manera, que és el que plantejava de deutor de bona fe, en el cas de vivenda tant de desnonament com de hipotecari, que sigui vivenda habitual, primera vivenda, les dades d'atur són dades estadístiques que es coneixen, vull dir, quan hi ha un percentatge d'atur de X% a nivell de tota la societat, vull dir, són dades que es poden objectivar i que es podrien deixar que en cada cas concret el jutge pogués aplicar una mena de declaració d'insolvència involuntària d'un deutor, però això podria ser extensible a qualsevol tipus d'execució. Jo ho llanço, sí. I després una última qüestió al tema, a la plataforma, una pregunta per a la plataforma. M'interessa el tema de l'objecció de consciència que has plantejat al principi dels operadors jurídics que treballen amb el tema. M'interessaria si poguessis ampliar, o bé ara o si no després, ja en parlem el tema. Gràcies. Ah, no, ha marxat. A veure, començant per la segona qüestió, aquesta del deutor de bona fe. De fet, és una altra qüestió que m'he oblidat de comentar abans. Quan fèiem una referència a lo estricte i dur que és el sistema d'execució hipotecari espanyol respecte a una de les parts, l'executada, no tant per l'executant, diguem, que seria el contrari, precisament, una cosa que volia afegir que no me n'he recordat, és que si, sent així com és realment, si a més existís a l'ordenament jurídic espanyol una normativa que es diu de sobreendeutament, com a tants altres països del nostre entorn, no només França, sinó Itàlia, Alemanya, el Regne Unit, molts altres països, Holanda, doncs si hi hagués una normativa d'aquesta naturalesa que pogués o permetés, ja fos a un òrgan administratiu o els mateixos jutjats, analitzar quina és la situació que ha portat algun deutor, ja sigui hipotecari o no hipotecari, que deies tu, extendre-ho a qualsevol execució, que l'ha portat a una situació d'insolvència, de no poder fer front als seus deutes, si aquesta situació, primer, si els deutes els va adquirir per poder disfrutar de béns de primera necessitat, com pot ser la vivenda, evidentment, si ho va fer en unes condicions raonables, si s'ha comportat de bona fe en el sentit de que no va ocultar informació rellevant, i si després, punt clau, la impossibilitat de pagar ha estat de bona fe motivada per raons estructurals econòmiques, en aquests casos es permet en tots aquests països, cadascun amb diferències particulars que no hi entrarem ara, primer perquè no tenim temps i després perquè no els conec, em sonen i no els podria detallar. Només encara que fos efectes d'aturar els interessos? Només amb això? Sí, sí, no, en aquests casos es preveu la possibilitat, un, de renegociar el deute, fraccionar els pagaments, sense reduir-lo, fraccionar els terminis de pagament, reduir part del deute o fins i tot arribar a extingir-lo. A més, també es preveu normalment aquestes legislacions que mentre es tramita el procediment de sobreendeutament es pugui suspendre l'execució. I especialment si aquesta execució fos hipotecària i afectés a la vivenda, doncs amb més raó que es pogués suspendre aquella execució, a veure si es pot evitar aquesta situació final tan dramàtica com és la pèrdua de la vivenda. És unes normatives que existeixen en altres països i a Espanya no només hi ha una regulació hipotecària molt estricta, sinó que a més no disposem d'aquesta normativa que podria ser com de vàlvula de tancament, no? Per dir, com a mínim siguem durs amb la gent, amb els executats hipotecaris que no paguen, però permetem una vàlvula d'escapament per casos concrets específics. Doncs tampoc. Bueno, l'objecció de consciència, saber això, que tenim previst fer-vos una visita al jutjat, explicant-vos una miqueta com podeu objectar, no?, per evitar aquests desnonaments i aquesta barbaritat. Aleshores, això ja ho hem plantejat, la plataforma d'afectats per la hipoteca de Girona ja ho ha fet als seus jutjats, sabem que algun funcionari ho està fent, nosaltres ho estem treballant. També us expliquem que aquest cap de setmana, donat que la sentència de demà del Tribunal Europeu trobem que és prou important, els advocats de la plataforma ens farem una trobada a Madrid i serà un dels temes que tractarem. Vull dir, volem treure documentació en funció del contingut de la sentència, doncs, perquè la gent afectada pugui defensar-se davant dels tribunals. Un dels temes dels que els tractarem serà de com poder abordar que els funcionaris us pugueu objectar. D'acord? Amb la qual cosa estareu informats. Vull dir, us convidem a que llegiu la web també de la plataforma i allà trobareu tota la informació que calgui. Disculpeu, ens hem passat un quart d'hora, no en tindrem més que una última intervenció perquè estava concedida.
Per tant, he de ser descortès amb vosaltres per ser cortès amb les persones que intervenen. L'Ada ha de marxar. Però podeu seguir, Però... Home, 15 minuts més es pot aguantar. Bueno, nosaltres no tenim cap inconvenient, estem a casa nostra i ens paguen per això. Per tant, si els ponents pensen, deixarien una pregunta en presència de l'Ada, després li farien, un cop acabada aquesta pregunta, un gran aplaudiment a l'Ada, ben merescut, i després continuarà nosaltres fins que vosaltres vulgueu, nosaltres estem al vostre servei. Allà al final, hem dit. Sí, tinc dues preguntes pel magistrat Soler. A veure, la primera d'elles és, no és una acció contradictòria amb els drets programats pel registre de la propietat acordar un llançament sense inscripció del registre de la propietat, del decret d'adjudicació al registre de propietat, si el propi jutjat li confereix possessió judicial? M'estic referint al 38 de la llei hipotecària. 38 de la llei hipotecària, per recordar una mica el que diu, és a tots efectos legales se presumirá que los derechos reales inscritos en el registro existen y pertenecen a su titular en la forma determinada por el asiento respectivo. De igual modo, se presumirá que quien tenga inscrito el dominio de los inmuebles o derechos reales tiene la posesión de los mismos. Llavors, aquesta seria la primera qüestió. I la segona qüestió, en quant a l'objecció de consciència que estem aquí parlant pels secretaris judicials, jo em pregunto, la diligència d'ordenació que dicta el llançament la secretaria judicial no considera vostè una vulneració de l'article 18 de la Constitució com a dret fonamental en quant a inviolabilitat del domicili, en tant que si no hi ha indicis de delicte, hauria de venir motivada per una resolució judicial? Jo em trobo la majoria que els llançaments em venen dictat per diligències d'ordenació, no per interlocutòria del magistrat. Llavors, clar, si no estem davant d'un delicte, no ens trobem amb la vulneració del 18 de la Constitució de l'inviolabilitat al domicili? Gràcies. A veure, jo és que amb aquesta tampoc no sé si he acabat d'entendre molt bé les qüestions, però crec que és un tema delicat, però jo crec que també s'ha d'anar en compte a l'hora de construir arguments, perquè clar, tenim textos constitucionals que otorguen molts drets, llavors ara afirmar que aquesta resolució pot vulnerar el 18 de la Constitució, bé, potser sí, no ho sé, en principi crec que no. Jo crec que s'ha de ser estricte també en la construcció dels arguments per fer una crítica al sistema actual. Jo diria que, no sé, que amb la regulació actual de la llei d'enjudiciament civil, tal com consta, no diria que vulnera la Constitució la diligència d'ordenació que has indicat. Clar, també caldria diferenciar quin tipus de procediment és, però sincerament no ho veig. És a dir, no ho veig, aquesta vulneració constitucional per aquesta resolució. I en quant a la primera qüestió, sincerament és que no l'he acabat d'entendre. Doncs que si no és una acció, o sigui, la pregunta és, ens trobem que el decret d'adjudicació normalment no s'inscriu al registre de la propietat i es dicta el llançament sense la inscripció al registre de la propietat. Llavors, si el jutjat li confereix una possessió judicial, realment no és contradictòria amb els drets proclamats pel registre de la propietat acordar el llançament sense la inscripció al registre? Por aquí hay una secretaria judicial que hace gestos de estar muy convencida, pues passem-li el micro, que ella contestarà molt millor que jo. Un moment. Espera que os pase el micro, bueno, soy secretaria de Mataró. No sé en otros juzgados, pero nosotros, yo por lo menos espero a que inscriba el derecho y luego el impuesto. Una vez me lo presente todo, entonces le acuerdo la entrega, nada más. Te quiero decir, es que si no, no. Bueno, luego sí que no. Tenim alguna altra petició més? Ja queda alguna petició més o no? O jo no veig. Ah, sí, aquí endavant de tota la primera fila a la meva dreta. Disculpeu perquè entre els meus defectes està una vista cada cop pitjor. Moltes gràcies. Bé,
em reitero amb la felicitació als ponents i també al director per haver organitzat aquestes jornades amb un tema de tanta actualitat i la veritat és que tan interessant, no? Bé, jo no voldria allargar-me massa perquè ja realment és tard, simplement fer una reflexió. Bé, atès que hi ha un, no es modifica, no hi ha una reforma del sistema judicial actual, no es modifica la llei orgànica del poder judicial ni la llei de demarcació i planta i per tant no es potencia el que és la justícia de proximitat ni la creació de tribunals d'instància que ajudaria a descongestionar l'actuació, la situació actual dels òrgans judicials, sobretot la jurisdicció civil i penal, doncs, donat que no reforma aquest sistema judicial, penso que s'han de buscar altres vies per potenciar una miqueta la resolució de conflictes. Jo sóc una ferma defensora de la resolució extrajudicial de conflictes, ja via mediació, arbitratge i conciliació. Llàstima que no sigui Ada Colau perquè anava adreçada a una referència que ha fet ella respecte a la tasca de mediació que fan des d'Ofideute, no? En tota la resolució d'aquests conflictes que hi ha respecte a desnonaments i execucions hipotecàries. Bé, jo faig la reflexió en el sentit de posar sobre la taula una mica doncs, de potenciar potser aquestes mesures, aquestes vies de resolució extrajudicial de conflictes. Potser si Ofideute no està fent pròpiament aquesta o no està aconseguint aquest efecte doncs, d'aconseguir doncs, arribar a una negociació entre les parts, potser hauríem de buscar altres vies de mediació, potser a través d'operadors jurídics com podien ser els col·legis d'advocats o potser doncs, mitjançant doncs, la tasca que fan òrgans com podia ser el Centre de Mediació en Dret Privat, que tenen doncs, una plantilla de professionals amb tècniques de mediació que fan una feina prou ben feta i que potser podrien intervenir. I d'aquesta manera, doncs, per una banda, descongestionar doncs, la tasca que penso que estan fent molt bé els jutjats de primera instància i, per altra banda, doncs, aproximar més les postures. Jo penso que la mediació és una gran via de resolució extrajudicial de conflictes, tot i que a vegades doncs, es pugui interpretar que si hi ha una desigualtat entre les parts, sembla doncs, com si s'estigui, doncs, no es pugui arribar doncs, a una bona resolució. No? Però no, jo penso que sí que es pot arribar, que tot i que hi hagi una desigualtat de situació entre les parts, realment es poden aproximar postures i es pot arribar doncs, a una bona resolució del conflicte. Moltes gràcies. Bueno, en quant a Ofideute, el que estem veient és això, que primer que estan saturats i segon que no fan un seguiment com cal. Això no és una cosa que ens inventem, sinó que ens ho diuen els afectats, que no els truquen. Aleshores, el tema és que està aquí congelat. Paral·lelament, no és veritat que el banc té molt més poder que no pas l'afectat. Amb la qual cosa, nosaltres el que diem és una negociació. És a dir, la plataforma, les dacions que aconsegueix és perquè es negocia amb les oficines. O sigui, esperant desnonaments perquè és la fase final, la que fem visible per protestar que la gent es queda sense casa i queda amb un deute de per vida. Però és que setmanalment firmem moltes dacions perquè es fan moltes negociacions. Ara, val a dir que la negociació no és fàcil, perquè qui té tot el poder és l'entitat financera. Que el que està fent quan vas a negociar amb les entitats financeres, que això ho fem cada dia en bastants casos, i sobretot el que fem és que ho faci l'afectat perquè agafi força, deixi de tenir por i controli el seu propi cas, és que ens trobem doncs, que sempre volen deixar deutes. Vull dir, això és complicat, són la part poderosa, aleshores la gent per no quedar-se amb 100.000, el banc t'està dient que et quedis amb 30.000, però gent que potser està cobrant l'atur i que se li acabarà el subsidi, aleshores intermediació, potser negociació sí, i ho fem molt a la plataforma, però mediació. Parlarem una altra cosa, als jutjats on s'han plantejat els escrits que es van confeccionar pels advocats de la plataforma i que va recolzar el Consell General de l'Advocacia Espanyola, han provocat que de vegades alguns jutges hagin enviat a mediació. La mediació és voluntària. Alguns actes de conciliació que hem presentat, els bancs van i suposen per ser manifiestamente temerario. No estem parlant de parts iguales, no ho estem. El problema que necessita la banca és que realment se li toqui la cresta i que es canviï la legislació.
d'acabar, dues coses: la reiteració de les nostres gràcies per la vostra presència i la petició, el prec d'un fort aplaudiment en reconeixement als ponents. Bueno, dic que gràcies per convidar-nos i sobretot que us poseu forts i a la feina.